pleno convocado en el Parlament será el próximo lunes. ¿Para qué exactamente? Sigue siendo una incógnita. La CUP no tiene dudas. Per declarar la independència de Catalunya, o si voleu dir-ho d'una altra manera, per proclamar la República Catalana independent. Pero la presidenta del Parlament assegura que solo se trata de la comparecencia del president. Per valorar els resultats de l'1 d'octubre i els seus efectes d'acord amb la llei del referèndum. Això és el que tenim. És una compareixença. No vam parlar de la declaració d'independència. I sobre el paper, tiene razón. És el formato que eligió la mesa i no admite votar la independència. En su declaració institucional, Puigdemont no avanzó ninguna de sus intenciones, aunque nadie descarta que recurran a la fórmula con la que aprobaron las leyes de referéndum i de transitoriedad, alterar el orden del dia. Afavoriré que tots, absolutament tots els grups, parlin, diguin el que vulguin. Faltaria més perquè tots, absolutament tots, representen a ciutadans d'aquest país. Però la DUI, així llaman a la declaració unilateral d'independència, no cuenta con el consenso de todos los independentistas, aunque oficialmente niegan cualquier discrepancia. Las formaciones políticas y todas las entidades que han estado trabajando para que se haga efectivo este referéndum están trabajando en ello de manera unida y coordinada. Su conveniencia o no genera tensiones entre los socios del govern y debate en la opinión pública, en un escenario donde la propuesta de mediación va ganando terreno.